Hola de nou, com esteu? Què, us ha resultat fàcil trobar arguments per excloure cadascun dels daus? Vegem-ne un per cada dau. Aquest dau pot ser l'intrús perquè tots tenen els nombres representats per punts excepte ell, que fa servir el dígit. Aquest dau pot ser l'intrús perquè tots tenen un 5 a la cara superior excepte ell, que té un 1. Aquest pot ser l'intrús perquè els altres 3 són de la mateixa mida i ell és l'únic que és més petit. Aquest dau pot ser l'intrús perquè tots són blancs excepte ell, que és blau. Perfecte! Us han agradat les Kellys? Són molt interessants perquè ens permeten desenvolupar l'argumentació i el vocabulari matemàtic. Ara, us proposem que inventeu les vostres pròpies Kellys. Després, podreu compartir-les amb els companys i companyes i a veure si troben bones argumentacions per excloure'n els elements. A reveure!